continuem amb la Maria Clarella, en aquest cas, directora de Congressos i Esdeveniments del campus UAB. Endavant. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. La cantant Katy Perry ha gravat el seu últim disc, I'm His, He's Mine, ni més ni menys que a la Universitat Autònoma de Barcelona. El clip, que es pot veure des d'avui a les xarxes socials, permet identificar alguns elements del campus. Perry va gravar aquestes imatges a finals de juliol, tal com han confirmat fonts de l'Autònoma. Els seus seguidors, de fet, ja sabien que la cantant californiana era aquells dies a Catalunya perquè se la va poder veure en una discoteca de Barcelona. La nova cançó de Katy Perry, interpretada juntament amb la rapera Doechii, és una versió d'un clàssic dels anys 90 de la cantant Crystal Waters. Quants de vosaltres us sorprèn que una universitat pública catalana hagi pogut ser el darrer escenari del videoclip d'una icona de la música com és Katy Perry? Us puc assegurar que fa uns mesos enrere jo aixecaria la mà. Però per arribar fins aquí han hagut de passar unes quantes coses. D'entrada mirarem si passa la diapo. Tot va començar quan l'any... A veure... Sí, no... Serà més fàcil. Tot va començar quan l'any 1996 el senyor Samaranch deia allò de a la Ville de Barcelona. No ho sabíem, però aleshores acabava de néixer UAB Campus. L'equip de govern de l'Autònoma d'aleshores va decidir que volia formar part d'aquest projecte de ciutat i que, per tant, iniciava la construcció, entre d'altres coses, de Vila Universitària. Vila Universitària va ser on es van allotjar els cossos de seguretat dels Jocs i, posteriorment, i actualment, és la residència d'estudiants de l'Autònoma. La vila va ser clau pel desenvolupament d'aquest concepte de UAB Campus i de la marca. Aquest concepte, deixeu-me que us expliqui, l'Autònoma és una de les jo us diria l'única universitat del país i de les poques d'Europa que té un model d'universitat de campus. Una universitat de campus és allò que a tots ens ve al cap quan pensem en una universitat americana, un campus amb molta activitat. Les angleses tenen aquest mateix model i l'Autònoma era la primera universitat que tenia aquest model i, a diferència de la resta d'universitats, apostava per un model d'obertura i rendibilització del seu patrimoni. Aquests models de campus són campus ubicats propers a ciutats i que disposem de tots els serveis. Nosaltres, com tota la resta d'universitats de campus, tenim hotels, apartaments, espais esportius, edificis històrics, espais a l'aire lliure. Us faré una altra pregunta. Quants de vosaltres heu anat a aprendre d'aquells que més en saben? Nosaltres ho vàrem fer. Vàrem agafar un avió, ens en vàrem anar a les universitats, a visitar les universitats angleses, que eren aquest model de campus, igual que el de l'Autònoma, a veure què és el que elles feien. I allà vam aprendre què és allò que no volíem ser, però vam aprendre el que sí volíem ser. I el que volíem ser era un gran centre de congressos. I a partir d'aquí començàvem a caminar. Érem la primera universitat amb aquest model de rendibilització i obertura del patrimoni i que volíem formar part del sector del turisme, que en aquells moments es coneixia com turisme de negocis o turisme de reunions. Ja només ens quedava sortir i explicar què érem. Per això, a l'any 93, i fruit d'aquesta visita a les universitats angleses, neix el que aleshores es coneixia com Oficina de Congressos del Campus de Bellaterra. La creació d'aquesta oficina és, ja us dic, fruit directe de l'aprenentatge en aquesta visita i naixia amb un primer encàrrec, que era el de promocionar i comercialitzar els espais de la universitat, en principi per allò que havien estat pensats, per reunir-s'hi i per formar-s'hi. Per tant, per captar congressos, jornades i formacions. Teníem un problema. Heu de pensar que quan anàvem pel món o sortíem a fora de la universitat i algú li dèiem escolta, vine a l'Autònoma a reunir-te, vine allà que tenim un campus molt xulo.
Això és el que primer la gent li venia al cap. Ostres, unes aules grises, plenes de gent, en el cas de l'Autònoma, plenes d'estudiants molt revolucionaris i reivindicatius, i la majoria de vegades girades a la societat que no formava part d'aquesta societat científica o acadèmica. Per tant, aquí teníem un repte que complir. El primer que vàrem fer va ser fer-nos membres del Barcelona Convention Bureau i posteriorment del Barcelona Province Convention Bureau. A través d'ells vam buscar aquesta ajuda per la comercialització, per la promoció i per intentar captar aquests congressos i aquestes trobades científiques. I el que sí que teníem molt clar és que la nostra font d'inspiració, l'aprenentatge del sector, de les tendències, només la podíem adquirir formant part activa de tots aquests organismes que les institucions posaven al nostre abast. Perdoneu, us havia parlat, us en recordeu, el senyor Samaranch, us vaig dir, és la primera llavor per UAB Campus. L'any 98 es consolida la idea, és a dir, li donem nom, li posem una etiqueta en això que havíem estat fent i apareix la marca UAB Campus. El naixement d'aquesta marca ens ajuda bàsicament a dues coses. D'una banda, a millorar la comunicació i com ens comercialitzem, i de l'altra, intentar modernitzar aquesta imatge que la societat té de nosaltres. Entre els anys 93 i 2003 ens dediquem bàsicament a consolidar la nostra imatge en el sector del turisme de reunions i sobretot en el nostre client intern. Aquesta mirada cap al client intern, buscar aquesta complicitat, aquesta confiança i avançar de la mà amb ells ens permet aprendre quines són les seves necessitats, ens adaptem, creixem, aprenem i evolucionem junts. De tal manera que a dia d'avui us puc assegurar que són els nostres primers i grans i més fidels clients i ens ha permès desenvolupar, per exemple, programes com els ambaixadors UAB Campus, que veu de molts dels programes d'ambaixadors que tenen els diferents Conventions Bureaus. L'any 2003, i gràcies a l'oferta del Barcelona Convention Bureau, es crea el Barcelona Outdoor and Corporate Training, ens dona l'oportunitat de ser-ne membres i de formar-ne part, i en aquell moment entenem la importància de crear producte, de dir, ostres, què és això dels productes i com funciona? I a partir d'aquí tornem a fer una mica allò que més ha sortit en alguna intervenció d'avui. Des del que antigament era l'oficina de congressos del campus de Bellaterra, actualment congressos i esdeveniments UAB Campus, parem, tornem a mirar què fan aquells que havíem anat a aprendre i que ja fa més anys que nosaltres que ho estan fent, mirem cap a les universitats angleses i ens adonem que ells ja fa temps que treballen en productes. Treballen en productes de formació per empresa. De fet, en els hotels que tenen a dins del campus els hi diuen training centers. Treballen amb el món dels esports, en el món dels campus de joves, en els esdeveniments i sobretot en els casaments. Per tant, ho teníem clar, havíem d'anar cap aquí. Què vam fer? Vam tornar, ens vam mirar-nos al mirall i vam dir què és allò que estem promocionant, com ho estem fent i per què ho estem promocionant i què és allò del qual ens n'estem oblidant. I de cop i volta, tot allò que inicialment havia servit per fer-hi formació i reunió, vam dir, espera, que és que això podem fer team buildings, podem fer formacions, campus per a joves, podem fer rodatges, podem fer campionats esportius i tot passava a tenir una altra dimensió. A partir d'aquí, i des de l'any 2005 i fins a l'actualitat, hem anat generant diferents productes constantment. A dia d'avui tenim productes com els UAB Campus Training, focalitzada sobretot a formació d'empresa, University Residential Camps, està pensat per campus, em surt joves gairebé perquè és la majoria d'usuaris que tenim, però bueno, campus temàtics que fem a mida, l'UAB Campus Esport, UAB Campus Plató, que és aquest primer vídeo que heu vist, i el darrer que és l'UAB Campus Esdeveniments Responsables. Al final, tots aquests productes no són més que posar de manera diferent o posar en valor aquells espais o aquells serveis dels quals disposem per tal de captar l'atenció i de treure l'atenció d'aquells segments de públic que ens interessen. Allò que potser ens pot semblar una obvietat a casa nostra, ostres, jo tinc un camp de futbol on s'hi fan partits, doncs, òbviament que el senyor que fa team buildings em trucarà a la porta i em dirà el vull llogar per un team building. O el senyor que fa rodatges trucarà i dirà jo vindré a fer un rodatge de l'anunci de Decathlon. Això és així
però no passa, d'acord? És a dir, allò que per nosaltres ens sembla una obvietat no és així. Hem de paquetar-ho, hem de donar-li un nom perquè ens ajudi a aquesta comercialització i sobretot ens ajuda a donar aquesta imatge de que som professionals i que som especialistes en aquest producte. A partir d'aquí, l'any 2016, ens fem membres del Catalunya Convention Bureau, tornem a ser membre actiu, formem part de diferents grups de treball relacionats amb la sostenibilitat, l'accessibilitat i el llegat, i arrel de tot això creem el darrer producte d'UAB Campus, que és el servei d'assessorament en l'organització d'esdeveniments responsables. Un petit parèntesis per dir, li diem responsables i no sostenibles perquè ens agrada pensar que volem organitzar esdeveniments responsables amb el medi ambient, però volem fer-ho amb les persones, amb la cultura, amb l'economia i amb tot el que ens envolta. Darrerament, els conceptes de sostenibilitat, accessibilitat i llegat han passat a ser el que se'n diuen ara un must, una obligació. Heu de pensar que si per al sector, que ens han bombardejat a conceptes, que ens ha costat, Déu i ajut, aterrar el que volia fer i com ho podíem portar a la pràctica, us puc assegurar que pels organitzadors, sobretot de congressos acadèmics, és una autèntica quimera. És a dir, quan nosaltres ens asseiem davant d'un client i li diem, escolta, tu vols fer el teu congrés més sostenible? Sí, jo vull ser el més sostenible de tots. Però automàticament aquí hi ha una pregunta, això com es fa? Clar, amb això com es fa, ens trobàvem, ostres, com li explico jo a aquest senyor el que a mi m'han estat explicant en aquelles jornades de formació? L'any 2023 ens acreditem amb la certificació Biosphere i comencem, som un petit equip d'únicament 3 persones, no penseu que som gaires, però sí comencem a formar-nos amb què són tots aquests conceptes, com els podem aterrar, com els podem explicar i aprofitant totes aquelles guies, totes aquelles formacions que ens fan aquests organismes, ens fem una miniguia nostra de casos aplicables en els congressos. És a dir, escolti, vostè vol fer el seu congrés més... D'acord, doncs abans del congrés ha de fer això, durant el congrés ha de fer això i al final del congrés ha de fer això. I aleshores tot és molt més fàcil. Potser us pot semblar que després de tot el que he explicat aquests 30 anys, tot això s'ha fet gràcies a una gran inversió de diners, una gran inversió de temps i de feina. Sí, d'una part, però us puc assegurar que perquè una institució pública amb més de 35.000 estudiants i més de 8.000 treballadors sigui capaç de reinventar-se i reorientar-se en un sector del qual no és el seu, estem parlant del turisme, no d'educació, no de docència, han calgut un grup de gent que al final ens hem cregut el projecte i hem posat il·lusió, i hem posat creativitat, i hem posat vocació de servei i una aposta incondicional pel projecte. Ara sí, deixeu-me que acabi, perdoneu-me, hi havia un entremig, que acabi com he començat, amb UAB Campus Plató. UAB Campus Plató, al final, és la manera, és el fruit de l'atreviment de veure una universitat com un gran plató on tot és possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria. Amb aquest UAB Campus Plató acabem, veient que també ho tenim tot.